El 28M elegeix el model de poble que vols. El 28M elegeix el poble que somies. Des de Compromís sabem la despesa que suposa estudiar una carrera universitària. Per això volem ajudar a les famílies amb fills i filles universitaris creant una bossa d'ajudes al transport per tram de renda. Sabem la gran necessitat de transport públic que hi ha al Càcer. Per això volem augmentar la freqüència de la línia de bus que va cap a València i cap a Silla. I, a més, volem exigir a la Generalitat Valenciana una parada de metro en Alcàsser. Aquesta propietat ara de l'Ajuntament volem que siga la Casa Violeta per a que proporcione a les dones víctimes de violència de gènere tota l'atenció, la protecció i l'assessorament que necessiten, tant elles com els seus fills i filles. A més, volem augmentar el servei policial de Biogen per millorar el seguiment, la protecció i tota la tasca preventiva per poder aconseguir aturar les conductes de maltractament. Crearem el Pla Director d'Esports per impulsar l'esport femení i així com la pràctica esportiva en tota la població. A més, invertirem per millorar les instal·lacions del poliesportiu i convertir aquest espai en un espai digne per poder practicar esport. El País Valencià és terra de músics i Alcàsser no es queda darrere. Tenim grups de músics de gran renom i músics en cada racó del món. Compromís sempre apostar per la cultura i volem donar suport en tot el que necessiten. Per això volem convertir aquest edifici en un aulari de música i art per a que puguen assajar i composar i nosaltres després escoltar i gaudir. Mira'm els ulls, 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 estem fent